Aquests nanos hauran de treballar junts al llarg del dia de demà i hauran de ser capaços d'exposar la seva resolució. Per tant, estem fent jocs que els permetin conèixer-se, així és que demà arribarem i podrem directament posar-nos a fer feina i també ens estem passant bé fent coses que normalment no solen fer a classe. Teniu dos dies per endavant plens de debats i de discussions. El que esperem és que això sigui un exercici d'accés al coneixement científic i al funcionament de les institucions democràtiques, un binomi imprescindible pel desenvolupament econòmic i social en un temps en què necessitem que vosaltres, els joves, us impliqueu no només en les institucions democràtiques, sinó també en el coneixement de la ciència. Vull demanar el vostre vot favorable per tal d'aconseguir un futur més informat, més ecològic i amb una recerca al servei del ciutadà. En definitiva, per un futur més bo. És una iniciativa que busca que els joves visquin una experiència d'intercanvi entre la ciència i les dinàmiques parlamentàries i democràtiques. A mi em sembla aquest Parlament una gran oportunitat, sobretot per a aquells que els agrada la política i alhora els agrada la ciència, poder posar les dues coses en comú, tu tenir una idea i que la gent te la pugui tornar, te la pugui rebatre i tu defensar la teva. Ho vaig proposar als meus alumnes de primer de batxillerat i ràpidament va haver quatre alumnes que es van mostrar molt interessades. I vaig pensar que era una bona oportunitat per conèixer coses de ciència i de plantejar-se preguntes i anar despertant el seu esperit crític sobre els temes que es proposaven. Anem amb cautela, precaució i poc a poc, o com diu el transhumanisme, no. En la mesura que puguem, accelerem aquest futur perquè sigui present. Què penseu? Uno de los principales problemas que tenemos en nuestra sociedad es el conformismo. Nace de la ignorancia, ¿no? Del que no saber. Para mí, el que se establezcan debates entre las nuevas generaciones, que son las que van a determinar cómo es el futuro, me parece fundamental. Generalment a l'escola no utilitzem aquest tipus de debat, no tractem aquests temes perquè estem més encarats a la selectivitat i tractar tots els temes que entren en aquest examen. Som el comitè de la reproducció assistida, la vitrificació, i ara estem treballant sobre quines persones involucrades en la vitrificació, no sé, tot això. Estan molt interessats, almenys aquests joves, estan molt integrats en el que és la discussió de problemes que estan ara mateix en primera línia de la ciència mundial i, per tant, jo crec que estan molt capacitats per poder participar en aquest debat i fer aportacions valuoses. Crec que els polítics sí que haurien d'escoltar els joves perquè tenim punts de vista que no s'estan tenint en consideració i perquè està a les nostres mans, al final, la investigació i el futur d'aquesta. I, per tant, s'hauria d'apostar tant en educació pels joves com en investigació perquè aquests puguin avançar. També la política necessita la ciència. El que avui decidiu, aquestes resolucions sobre els temes que esteu treballant arribaran al CapCIT i, per tant, això que es tracta en el Parlament jo crec que també és un motiu per estar tots contents, no? I també un motiu d'orgull per a vosaltres. Moltes gràcies i bona feina. Les resolucions que avui es votin en seu parlamentària arribaran als diputats del Parlament de Catalunya i inclús hi ha diputats que estan convidats a la lectura final de les resolucions. Em sembla molt bé que les tinguin en compte en el Parlament perquè és una molt bona iniciativa per fer-nos escoltar els joves. Proposem una nova matèria, cuina i nutrició, on l'alumne aprèn a cuinar de manera saludable mentre adquireix uns coneixements bàsics de nutrició que es reflectiran en una millora en la dieta del futur. Ja que qui és el futur, sinó els estudiants? Si els menjadors escolars volguessin implantar un menú d'aliments ecològics, patirien una fallida econòmica. Jo, del Parlament Científic Jove, doncs m'emporto un criteri, tots els companys que no coneixia, i m'emporto una experiència molt maca doncs, per recordar, no? I penso que és una gran oportunitat que ens donen i que m'alegro molt d'haver agafat aquesta experiència. Penso que molta gent li agradaria fer això i no ha arribat. M'emporto una gran quantitat d'experiència, tant del meu comitè com dels altres, i també un gran nombre d'amics que compartirem aquestes experiències ja pel futur. Oh! Oh! Alele! Alele! Alele, quita ponga! Jo veig el futur
esperançador, com deia Miquel Martí Pol, lluminós i possible. M'agradaria formar part d'aquest futur i veure'm d'aquí uns anys i dir, fa molt poc estava en el Parlament Científic i ara pues, formo part d'aquest futur que jo estava pensant. 7 vots a favor, 6 vots en contra i 4 abstencions. El resultat és 46 a favor, 25 en contra i 10 abstencions.